En aquest país s'ha utilitzat molt i hi ha hagut un discurs clarament racista amb les persones migrades, amb els sense papers, automàticament a titllar-los d'il·legals, quan al final és una causa a més administrativa. Moltes vegades, ara actualment també, o més recentment, tenim el cas de l'Ajuntament de Barcelona, on s'ha ajuntat inseguretat amb el cas dels Top Manta. Simplement deixar la qüestió aquí sobre la taula i que tots plegats hi puguem reflexionar-hi, perquè quan són aquestes mocions una miqueta així, grandiloqüents, tots ens és molt fàcil sumar-nos-hi, però llavors quan la cosa va baixant al terreny a la pràctica diària, doncs resulta que les bones obres o les bones intencions es van acabant. Vull dir, al final l'estat espanyol també encara a dia d'avui, durant aquests governs, que encara que sigui transitoriament que ha estat al davant en Pedro Sánchez, doncs té diverses denúncies, bàsicament per les detencions o per les identificacions pel carrer de persones, bàsicament, que el seu color de pell les fa sospitoses de no ser purament espanyoles. Vull dir, això està passant en el nostre país, és una pràctica sovint, és una pràctica que es denuncia i que, evidentment, la moció parla de refugiats, però parla també de migració i parla d'una gestió evidentment, que el Mediterrani volem que deixi de ser un cementiri, que és actualment el que és, però una vegada està al nostre país, com gestionem aquesta diversitat, com gestionem l'acolliment de persones d'altres cultures, d'altres procedències, d'altres països, i encara la feina i la feinada que tenim per fer, i que aquí hi ha partits que tenen responsabilitats de govern i que creiem que no estan fent aquesta feina.